programa anterior. Hola, avui un moment jove coneixerem el grup de teatre de l'Andreu Sempere, La Batxoca. Veurem un resum de l'obra de teatre La Orilla Perra del Mundo a les explicacions dels seus protagonistes. Preguntarem pels gustos musicals dels joves que viuen al Coll i, per acabar, el jove destacat. El jove destacat d'esta setmana és Ivan Flores, que ens parlarà de la seva afició, la fotografia. I en moment jove, el jove destacat de la setmana, Ivan Flores, és un jove molt aficionat a la fotografia. Ara ens contarà alguns dels seus secrets. Bona, sóc Ivan, tinc 21 anys, estudies en Alcoi, en la EPSA, estic estudiant informàtica, i ara estic com a afició pues, la fotografia. Pues res, en entrar, feia sobretot fotos a les esquadres, als càrrecs, i em fijar sobretot en les cares i en alguns detalls, també els ballets. I també en el dia dels trons anava intentant sempre pillar la flamera del trabuc, que dura molt poc i costa de pillar aquest moment. Tires molt de rato abans de que pugues traure aquest moment. Pues sempre és mirant la reacció del que tira el trabuc. Sempre hi ha un moment en què dius, va a disparar. I també en la plaça sempre hi ha uno que va indicant quan va disparar. Després ja en casa li tiro un poquet en el Photoshop i sí, sí, dono una mica. Pues les faig un poquet més fosques i intenta donar-li un poc més de... un toc més dramàtic o de l'època. Bueno, per al Coll tinc diverses fotos del casc antic, de la zona alta, del partidor, també pels voltants de la muntanya i sí, també de natura, dels voltants. Pues sobretot és el moment, és un dia vas a fer una volta per el centre i altre dia te'n vas d'excursió, és sempre el moment. O en els viatges o... cada moment és oportú per a fer les fotos. La veritat és que tinc que fer un poc d'inversió perquè són un poquet caretes, però bueno, val la pena fer el gasto. Pues que li dediqui moltes hores i li agrada molt i res més, a fer fotos. Vas variant prou d'estil, però sobretot en les festes pot ser que el moment este de la flamera pot ser que sigui prou identificatiu també. Perquè no es veuen moltes, o per lo menos jo no he vist moltes d'aixes. Pues encara no, però tinc ahí una vella dels meus pares i si tinc ganes d'agafar ahí a revelar fotos i sempre és curiós treballar en com es treballava abans. Lo bo que tenia anterior és que abans no podies retocar-les per l'ordenador, sobretot això. I vamos, els avantatges d'avui en dia és que pots fer moltes fotos i si la que no t'agrada la borres. I en comptes de fer 5 fotos i la setmana següent veurem com s'ha quedat, així fa 500 i en el moment saps quina t'agrada i quina no. Pues la que més m'agrada, una que vas fer a Egipte, estava en la meitat del desert pràcticament i era una posta de sol i en el moment hi se passava una barqueta i justament per on el reflexe del sol. Pues no, la veritat és que encara m'ho he plantejat molt això, però igual alguna en l'Àrtic o per això ja és molt complicat. En concret no, però sempre vaig fijant-me ahí en Flickr molta gent que n'hi ha que té molta qualitat. Sí, estic en un procés que m'agradaria molt ficar-me perquè coneixes a moltíssima gent i també aprens molt. Pues sí, una vegada vaig exposar en el Centre Cultural Ovidi Montllor i va ser una exposició conjunta amb altres tres artistes alcoians que vas conèixer justament per internet i l'experiència va estar molt, molt bé i l'únic que no va ser molt rentable que diguem, aixina que dubte molt que pròximament faci una altra
exposició. Pues en la meva pàgina de Flickr, ahí trobareu totes les meves fotos, inclús hasta baixar-se-les. Pues la direcció és un poc llarga, és flickr.com/fotos-ivanfloresCasaSempere. Pues res, la gent del COI que anime a tots a fer fotos, que a veure si vegem algun dia per ahí fent fotos. Fins així, Moment Jove, el programa més jove del moment. Adeu.